a grabar el tiroteo. Marlene. Tenim tot clar? Marlene. Necessito un ferro del tapó. Necessito un ferro. Hòstia. Sí, té restos de pólvora. Sembla curtet. Té petxita. L'estètica amb la caputxa ja no diu. És bonic. Uno me queda, Darío. La sanció molt plegada de mi. El año que viene te voy a regalar un bus de Rissar. Dice de carpeta. Una pressa ja estem així. Jo pensava que Tori estava dient-ho per això, però no, Tori t'ho diu que no entendré al revés. No. I ella la mochila. Això grava sonido. Ja estem així esperant. Tanta pressa que n'hi ha. Molt han fet Sempre esperant. els finals han collit.